Pasqual Gràcia, gestor de patrimonis, llicenciat en Física i en Enginyeria Electrònica Superior per la Universitat de Barcelona. Becat per la Fundació Crèdit Andorrà per cursar un màster en Administració i Direcció d'Empreses a l'IES, director general adjunt a Molines Patrimonis. Ramon Adell, doctor en Ciències Econòmiques i llicenciat en Dret i catedràtic d'Economia de l'Empresa per la Universitat de Barcelona, president de la Societat d'Estudis Econòmics, president d'honor de l'Associació Espanyola de Directius i vicepresident de la Confederació Espanyola de Directius. En el meu cas, l'arribada al món empresarial i més com a directiu no va ser premeditada, va ser més una combinació entre el que la meva experiència professional em va donar i cap on em va portar la vida. De fet, la meva formació és més aviat de caire tècnic, però va ser un cop que vaig iniciar la meva carrera professional que vaig veure que el que més em motivava, el que més m'engrescava, era participar en una empresa més des d'un punt de vista més general, participar més en decisions de negoci, de projectes, etc. I això va ser el que em va portar a implicar-me, en el meu cas, com a directiu en una empresa d'aquí del país. Així és que al final no saps mai, quan ets petit i engegues la teva vida, el que passarà després. Però si per una banda no ho saps, per l'altra banda són importants tots els passos previs, no? Perquè amb el pas dels anys te'n dones compte una miqueta que ets trossets de lo viscut, no? Cada cosa que has fet, cada petit contacte que has tingut, cada persona que t'ha influït, al final ha tingut una transcendència petita o gran a la teva vida. Perquè en el teu cas, Ramon, quina va ser la teva formació que va iniciar la teva carrera professional? No, jo surto d'una família on el meu pare estava vinculat al món de l'empresa com a executiu, això ho vivia a casa i això em va portar a estudiar Econòmiques a la Universitat de Barcelona. Ho vaig fer en paral·lel a Dret, vaig estudiar Econòmiques i Dret, i a partir d'aquí la vida et va anar portant, no? Però fixa't que ja des d'aquell moment, jo sempre dic que la meva vida ha tingut tres potes, no? Una pota ha sigut la universitat, la carrera universitària, que la vaig anar fent fins que vaig treure l'oposició a la càtedra d'Economia de l'Empresa de la pròpia universitat a la que havia estudiat, la Universitat de Barcelona. L'altra pota era el món de l'empresa, que sempre he compaginat amb la universitat. M'ha semblat que en aquest àmbit de coneixement una cosa sense l'altra per mi tenia poc sentit. I la tercera pota era l'involucrar-me en coses que fossin extraacadèmiques o extraprofessionals, no? I que després, amb el pas dels anys, ha esdevingut amb la vinculació al món de l'associacionisme directiu, i vam fundar l'Associació Espanyola i la Confederació Espanyola de Directius, però sempre dic que ha sigut una mica un barrejar aquestes tres coses. En el meu cas també, una miqueta aquest va ser, com tu bé dius, el dia a dia cap on et porta la vida. Jo, en el meu cas, quan vaig iniciar els meus estudis, em vaig decantar. D'una banda, vaig estudiar la carrera de Físiques per vocació, però en el meu cas, sempre he sentit a casa que, home, també t'has de preparar per tenir que guanyar-te la vida, i com que Físiques em semblava que no era el que m'ajudaria el meu dia a demà, vaig cursar també estudis d'enginyeria alhora, però va ser posteriorment, i un cop vaig entrar en el món laboral a treballar, quan vaig veure que no n'hi havia prou o no eren els coneixements purament tècnics el que em podien ajudar a realitzar-me professionalment i que necessitava un tipus de formació complementària, més genèrica, més enfocada de cara al món dels negocis, al món de l'empresa, i arrel d'això va arribar un moment que vaig optar per fer un MBA, l'MBA d'IES, per acabar de completar la meva formació, i aleshores ja, amb tot aquest bagatge formatiu, va ser quan ja vaig implicar-me plenament en el món de l'empresa, però des d'un punt de vista ja, des del punt de vista de direcció. Home, parlar d'un físic amb una enginyeria i, a més, amb un màster de l'IES és parlar d'una potència intel·lectual important. Diguem-ne que l'apartat de coneixements el tens cobert amb escreix, no? I a part d'això, els directius joves
en aquests moments jo crec que teniu una oportunitat molt important, no? Perquè esteu vivint un moment històric, un moment de crisi, on inclús moltes de les coses que heu après a les escoles de negocis no serveixen, perquè el que es requereix és una capacitat d'adaptació permanent a situacions que moltes vegades són difícils i que són canviants, no? Clar, si en això li afegim el que tu desenvolupes la teva tasca com a directiu en un país com Andorra, que també està en un moment de canvi, que també s'està qüestionant una miqueta què vol ser de gran i anant cap a aquest projecte de futur, doncs, bueno, deu ser molt enriquidor, això. Sí, de fet, jo crec que una de les coses realment importants del moment actual i de la meva generació que està actualment incorporada en el món dels negocis a Andorra és que estem en un moment de canvi. La veritat, jo crec que no hem d'oblidar, crec que sempre hem estat en un moment, en un canvi constant. El que poder, les circumstàncies d'avui dia, el que ens han portat és que el canvi ha de ser més accelerat. I estem a la paradoxa que les fórmules que tradicionalment havien funcionat en aquest país, però també en el nostre entorn, per lo que semblen esgotades, i que el que ens toca és implicar-nos, buscar noves maneres, noves fórmules de generar valor, de generar riquesa, tant en el nostre país com més enllà de les nostres fronteres, i crec, la veritat, que les circumstàncies són difícils, però també és un moment molt il·lusionant. Vull dir, poder tenir l'oportunitat de fer propostes noves, projectes nous, projectes engrescadors, que puguis participar des de ben bé els seus orígens i ajudar a crear coses noves en el nostre país, jo crec que és una oportunitat que no es té cada dia i que val la pena aprofitar-la. Sí, i heu de lluitar, els que desenvolupeu la vostra tasca a Andorra com a directius, jo sempre ho penso això, que Andorra segueixi sent un pèl diferent. Jo, quan em parlen d'una Andorra que sigui com qualsevol altre país, em fa una mica d'angúnia, no? Perquè me l'estimo molt, aquest país. I penso, el dia que sigui igual que els altres, doncs no tindrà potser aquell factor diferencial que el fa ser tan encisador, no? Mantenint una integració a la Unió Europea, mantenint tots aquells mecanismes que des de molts punts de vista el facin homogeni amb altres països, el jove, sobretot, deu de mantenir aquest punt diferencial, no? No, aquí coincideixo plenament. És molt important. De fet, quan parles dels mons dels negocis, sempre et parlen d'una empresa, d'un producte, d'un servei, sempre intentem destacar molt el tema de diferenciar-te. T'has de diferenciar de la teva competència, t'has de diferenciar dels altres productes o serveis que poden competir amb tu. A nivell de país, jo crec que podem fer una analogia molt similar. Andorra necessita ser diferent del seu entorn, no anar contra el seu entorn. Hem de ser conscients de les nostres dimensions, de les nostres possibilitats. Som un país petit, això té alguns problemes, però també té moltes oportunitats. I el que hem de fer és intentar trobar, dintre d'aquest espai que ens permeti conviure harmònicament, tant a la Unió Europea com al nostre entorn immediat, en França i Espanya, buscar què és aquella diferència on realment nosaltres podem créixer, podem buscar noves oportunitats i fer una cosa diferent a lo que, per exemple, en el cas del turisme, a lo que els turistes poden trobar en altres ubicacions turístiques similars al nostre país. Aquest és el repte i sobretot des del punt de vista, jo crec, de la gent jove, fer-ho amb valentia, sense por a tenir èxit. Vivim en una societat on moltes vegades es castiga per igual l'èxit i el fracàs, no? El que fracassa no li perdonem, no? Allò que tantes vegades es diu que als Estats Units en els currículums és important posar aquelles coses amb les que has fracassat, perquè allò és garantia de que has crescut amb aquell fracàs. Aquí, en la nostra cultura, això no passa, no? I a vegades també l'èxit tampoc es perdona massa. I aquell que té èxit professional, doncs sembla una miqueta que sigui un objectiu a batre més que algú amb qui fixar-se, no? Aquest és un dèficit moral que jo crec que com a societat també hauríem de superar, no? I en aquest sentit, les noves generacions de directius tenen molt a fer, no? A vosaltres aquí us costa atraure talent a Andorra? Us costa trobar persones de nivell directiu que vulguin fer l'aposta per vincular-se al país, o és relativament fàcil? No és senzill. Jo penso que no és senzill perquè treure aquest perfil professional que em comentes
has de conjugar no només un tema de remuneració, sinó també oferir un projecte interessant, engrescador, i entenc jo que ha de ser un projecte a mig i llarg termini. I, a més, has d'aportar algú que necessites que s'impliqui molt en aquest projecte, però que al mateix temps s'integri molt bé, com tu bé deies, en la filosofia del país, tenint en compte que Andorra ha de ser un país que ha de conservar un grau de diferenciació, d'idiosincràsia, diferent del seu entorn immediat. Conjugar tots aquests factors no és senzill, però tot i que no ho sigui, val la pena intentar aplicar-ho i aconseguir-ho. I si hi ha talent aquí al país que et pot permetre o que pots aprofitar i ja tenir aquestes idees, perfecte. I si cal importar-lo, caldrà fer l'esforç que sigui necessari per aconseguir que vinguin aquí al país i que executin el seu projecte. A vegades jo, quan em poso des de la perspectiva universitària, el que penso és si estem donant-li a la gent jove que formem aquesta capacitat d'adaptació. Quan parlaves d'això jo me'n recordava d'un músic, d'un gitano català, el Gato Pérez. El Gato Pérez, que va ser el rei de la rumba catalana, va morir molt jove. Una vegada li van preguntar: Gato, què és el més important a la vida? I el Gato, ho dic en castellà perquè ell ho va dir en castellà, diu: en la vida lo más importante es tener biblioteca, atalaya i calle. Quan ho vaig sentir em va agradar molt, no? Biblioteca, atalaya i calle, o sigui, biblioteca, coneixements sòlids, una formació de gruix. Atalaya, veure el món des de dalt, volar alt, no? I calle, estar a prop de la gent, saber que al final l'element humà és el vital en qualsevol cosa. Clar, quan tu parlaves de gent que desenvolupi el seu talent a Andorra, penso que ha de tenir aquesta biblioteca atalaya i calle, no? I moltes vegades no sé si ho fem prou bé. Sí, jo en aquest sentit sí que hi ha certs, i com tu bé dius, de vegades no és tan senzill, com per exemple el tema de tenir idees, tenir projectes, una visió de futur cap on creus que has d'anar, és bàsic. Però, a més, i tant o més important que això, crec jo, és el fet d'aconseguir aquells professionals que tinguin aquell lideratge clar i necessari. Un procés de canvi mai és senzill. I aconseguir algú que lideri el procés, que tiri del carro, és molt fàcil tirar en els bons moments, però en els mals moments és quan és més important això, aconseguir més aquest compromís i algú que et tibi. I en aquest punt concret jo crec que el tema del lideratge és crucial, i més en un país petit i canviant com el nostre. No sé com ho veus tu, si aquest tema del lideratge és tan clau a Andorra com fora, i si especialment a Andorra. I no es pot oblidar que a Andorra moltes vegades el lideratge des del punt de vista directiu ve emmarcat per una empresa o unes empreses que són de propietat familiar. És a dir, que no són una estructura amb un accionista o una societat que cotitza en un mercat. Clar, això porta un punt de diferència, però sí, el lideratge és vital. Al final, quan es fa el resum de dir, bueno, les empreses, siguin quines sigues, què li demanen a un directiu? Jo sempre penso que en el moment actual li demanen dues coses, si ho haguéssim de resumir. La primera és que vegi cap on va el món, que vegi què està passant i què pot passar. I la segona, que és vital, que sàpiga conduir persones. Que sàpiga conduir persones. No sé la teva experiència quina és en aquest sentit, però jo cada vegada trobo més important, per desenvolupar un lideratge ferm, el tindre aquesta habilitat, aquesta capacitat per generar complicitats. Al final podem predicar molt amb les paraules, però el que realment arrossega les voluntats és l'exemple i la capacitat d'engrescar. Sí, comentant precisament això que deies, des del punt de vista de l'accionista, el fet d'un directiu dintre d'una empresa familiar, sí que hi ha una gran diferència respecte de lo que pot ser un directiu en una empresa cotitzada, on l'accionista és una figura més aviat abstracta. En aquest cas té nom, cognoms, té cara, té unes prioritats que et transmet. Això té uns avantatges i inconvenients. Jo professionalment, sincerament, ho prefereixo, perquè sempre és més humanitzador, més clarificador el tenir una figura concreta amb qui contrastar. Escolta, jo crec que el projecte més indicat és aquí, el contrastem, l'apliquem o hem de modificar alguna cosa. I respecte de lo que comentaves de lideratge, d'aconseguir algú que impliqui, que tiri del carro i que aconsegueixi moure persones, jo penso que realment és clau, i et diria que jo crec que aquest és el desafiament pels directius del futur,
perquè pots tenir grans idees, però si no aconsegueixes plasmar-les a la pràctica, a la realitat, executar-les correctament, seran això, pures idees, però que no passaran, no es traduiran a la realitat. Prefereixo una idea mediocre, ben executada, que una gran idea que mai no s'hagi arribat a executar. I al final, només estant a prop de la gent, tu aconsegueixes salvar els desequilibris, no? I les injustícies, moltes vegades des del punt de vista social. Jo penso que un dels grans reptes als pròxims anys per al món de l'empresa, no solament Andorra, jo et diria tota Europa, és que aquests desequilibris que s'estan fent tan importants entre els primers i últims nivells d'una companyia no generin una situació de desigualtat social tan forta que faci esclatar d'alguna forma l'escenari. Quan tu tens una classe mitja que manté la seva posició, hi ha situacions que es poden salvaguardar. Quan aquesta classe mitja s'està empobrint notablement, com per exemple és el que està passant a Espanya, potser no tant a Andorra, però sí a Espanya, aleshores al tanto que això pot fer fallida. I aquest és un tema que, des d'un punt de vista inclús moral i ètic, doncs jo crec que li hem de donar més atenció del que moltes vegades li donem. Sí. De fet, la situació actual ens fa donar d'això, que fins ara tenim molt clar que les empreses són una font generadora de riquesa, òbviament ho són i ho han de continuar sent, però hem d'incorporar també el criteri, precisament que comentaves, de distribució d'aquesta riquesa, com a través d'aquestes empreses aquesta riquesa que es crea es distribueix entre tant els partíceps com la societat en general que consumirà aquests productes o serveis. Jo, per exemple, en el meu cas, en la meva experiència professional, que en definitiva és de lo que puc parlar, el fet de participar o treballar per una empresa familiar, el que sí que m'ha permès és executar una filosofia empresarial d'inversions molt a llarg termini. I per posar un exemple concret, actualment estem en fase d'execució d'un projecte de centre residencial per a la tercera edat, que és un projecte que la idea neix en plena fase del boom immobiliari. Diguéssim, quan el més efectiu i ràpid i més rentable a curt termini era fer pisos i vendre'ls. I a mi, com bé deia, el propietari i l'entorn en el que em moc professionalment, el que m'ha permès és desenvolupar un projecte que al punt de vista és totalment diferent, molt a llarg termini, projectes amb molta visió de futur, poder una generació de riquesa, de rendibilitat més pausada, més a poc, però molt més estable i jo penso que més sostenible. Quan parlem de sostenibilitat, jo com sempre dic, la sostenibilitat té diverses potes. Òbviament, una és la mediambiental, una altra la social, com bé comentaves, no ens oblidem, ha de tenir també la pota econòmica. Vull dir, si hi ha alguna cosa, i des del punt de vista de l'empresa, qualsevol projecte sostenible o funciona econòmicament o no tirarà, perquè se t'acabarà el diner o els calés o les ganes de perdre calés. Coincideixo amb tu. La millor manera de generar llocs de treball és tenir empreses rentables i que tinguin projectes de futur com el que tu dius. I a més, aquesta manera de planificar el futur de les companyies, en certa forma recupera el valor de l'esforç, un valor que s'ha de tenir en consideració. Pensem que moltes vegades no estem ja davant d'aquella empresa que té al davant el seu fundador, aquell avi, potser, que en el seu moment, per una idea, per un projecte, va ser capaç de jugar-s'ho pràcticament tot. Que no tenia hores, que allò era una vocació, era un projecte de vida. Moltes vegades ara, a Andorra, a Espanya, estem davant de companyies que el que tenen al davant ja és una segona, una tercera generació moltes vegades, on costa molt més que aquesta moral de l'esforç, que aquesta capacitat de lluitar fort per un projecte, doncs la gent l'assumeixi. I aquest és el gran repte, perquè si volem donar aquest salt endavant que tu deies, o anem per aquí o anirem malament. Perquè, Ramon, ara que em comentaves aquest tema, que cal un projecte, interioritzar-lo i fer-lo teu. En el teu cas particular, per posar un exemple, quin seria algun dels teus projectes immediats que penses o que t'agradaria executar a mig i llarg termini? Mira, a mi la vida m'ha fet un gran regal. I és que, treballant molt, he pogut arribar a una situació on faig moltes coses i totes m'agraden. La meva càtedra universitària és una raó de viure per si mateixa. Aquest contacte amb el jovent que et manté fresc, que et manté actualitzat intel·lectualment.
la meva vinculació a l'empresa a través de la participació en diversos consells d'administració o assessorant empresaris, doncs em manté a prop de la realitat i de la vida econòmica que està vivint un moment estimulant en aquests moments, no? I aquesta tercera pota que et deia de participació en activitats en el món dels directius, en el món associatiu, en el món de les càmeres de comerç, de les patronals, doncs és un element també de vinculació social que enriqueix enormement, no? Jo crec que aquest és el millor consell que se li pot donar a una persona jove, no? Que no es tanqui en una sola cosa, que s'obri al món, que pensi que la vida és plural, que al final, un cop ens fem grans i envellim, el que farem serà mirar enrere i dir, bueno, escolta, ha valgut la pena tot això o no ha valgut la pena, no? I haurà valgut la pena si hem sigut feliços, si hem vist que hem deixat alguna cosa, si ens hi sentim satisfets, no? I quan més obrim el foco de la nostra càmera, que és la nostra vida, doncs més fàcil serà aconseguir-ho. Sí, crec també el mateix, no? Cal tenir una visió molt àmplia. Crec que la meva experiència el que em diu és crec que és bàsic implicar-te molt i apassionar-te amb el que fas, però que és, o la meva conclusió al final és que és absurd que primer decideixis que t'apassiona i després vulguis només fer allò, sinó que és més aviat el dia a dia, el que vas coneixent, la realitat que vas tocant, doncs anar destriant allò, ostres, això m'agrada, començo a caminar per aquest camí, vaig provant, vaig evolucionant, sobretot anar provant, anar a veure què és allò que t'agrada, què és allò que se't dona bé, quins són els teus talents i com els pots aplicar, i sobretot, el que et deia, implicar-te molt, apassionar-te amb el que fas i no obsessionar-te amb allò que vols fer i que per lo que sigui no aconsegueixes. Aprofitar més el que tens. I al final, escolta, la vida és massa curta i massa complicada moltes vegades perquè no disfrutem i ens apassionem amb el que fem cada dia, no? Hem d'aprofitar-ho. Aquesta és la gran qüestió, no? I en el fons, si ens mirem comparativament, som afortunats, perquè si nosaltres analitzem quina és la nostra situació en un entorn mundial, ens adonem compte que estem en una societat desenvolupada, a un nivell cultural important, amb la possibilitat de treballar, de construir projectes, i això jo crec que cada matí ens ha de fer sentir-nos molt afortunats, no? Sí. A vegades oblidem això, eh? Sí, de vegades oblidem, i ens oblidem que precisament aquest entorn que descrivies és el que ens dona l'oportunitat de provar coses noves experiències professionals o personals, com tu bé deies, i una de les coses que a mi, de lo que has explicat, m'encanta, però em costaria d'aplicar és, no sé com tens temps de fer tantes coses alhora dintre del teu àmbit professional i personal. Però crec que és una bona lliçó a tenir en compte, de no estar únicament centrat en un tema, sinó que la vida són moltes coses, també ho és la teva experiència professional i, òbviament, com més coses puguis provar i diversificar. Si alguna lliçó jo personalment m'emportaré d'aquesta conversa és precisament aquest punt. Però això m'ho has d'explicar tu, perquè una persona que ha fet físiques, que ha fet enginyeria, que ha fet IES, gestió del temps és l'assignatura que té controlada. No, però és veritat el que tu dius, la gestió del temps, veus? Estàs parlant d'una cosa que moltes vegades no s'ensenya a les facultats i que acaba esdevenint un element importantíssim per un directiu i per qualsevol persona, no? Hi ha moltes coses que moltes vegades la gent jove no té en consideració i que després te'n dones compte que són essencials, no? Al final, la vida d'un directiu és una cadira de tres potes, no? Una pota són els coneixements, l'altra pota són les habilitats directives, això que dèiem, la gestió del temps, l'empatia, el saber comunicar, el saber liderar, el saber conduir persones, i hi ha una tercera pota no menys important i que últimament s'està oblidant a vegades, no? I és la component ètica, no? Al final, jo crec que totes les persones sabem quan creuem la ratlla vermella. Ho sabem, íntimament ho sabem, no? I el que és important és que les noves generacions sàpiguen que aquesta línia vermella existeix, que s'hi trobaran i que han de ser curosos amb això també, no? Sí, és un tema bàsic.